3x4 Info, la pàgina d'informació a internet que t'apropa tot el que passa a les comarques del Maestrat, els Ports i la Tinença. I a 3x4 Info també pots veure l'actual televisió. 3x4 Info, la informació més pròxima i completa. ¡Hombre, mira! Bona nit a tots. Gràcies per vindre en aquesta roda de premsa que ha convocat la Penya Setrill per anunciar-vos el que ja s'ha adelantat, que és els actes que celebrarem en aquest 20è aniversari que aquest any complís la Penya Setrill. Jo, antes que passar a enumerar els actes, el que sí que volia fer una miqueta d'història del que ha sigut la Penya durant els 20 anys. Per què va néixer la Penya? En principi, la Penya va néixer en uns objectius molt simples, no massa ambiciosos, però eren uns projectes que, com a inici de la Penya, pensàvem que podien omplir uns ratones que participaven d'aquest projecte, com era la recuperació de les tradicions i de les costums, la recuperació d'objectes també antics, fer activitats d'oci, participar d'actes gastronòmics, que si la penya posava les imatges, no és que muntàvem una penya gastronòmica, però sí que era una forma de fer penya, de fer penya i fer pinya entre tots. També tinc que dir-vos que des del principi, quan vam pensar de les activitats que podia fer la penya, el seu desenvolupament, vam pensar que hi havia una activitat fundamental que no podíem obviar, que era la del bicarró. Allò va ser una fita que ens vam marcar perquè pensàvem que el bicarró era el gran desconegut del bicarró. Com sabeu, el bicarró va ser un vi que al llarg de molts segles va ser la part fundamental de l'economia d'aquesta ciutat, del desarrollo d'aquesta ciutat, i fundamentalment, sobretot els siglos XVIII o XIX, va tenir un desarrollo importantíssim i el bicarró se va conèixer, es va exportar a través de tot el món. Sobre això, la penya, no només ens la dedicam d'una forma a fer vi, perquè la gent veguera i coneguera, no era l'ambició nostra de fer un magnífic vi, ni res que s'aparegués el bicarró perquè no hi havia ceps ni res que pogués recuperar, però sí la memòria històrica i fer que sobretot la joventut brigador que desconeixia aquestes històries, la gent gran també coneguera una miqueta el que havia sigut la història de Nicaragua a través del vi. Nosaltres ho hem escrit a través de les nostres memòries, hem fet conferències, l'hem divulgat i així voldria fer un recordatori a la persona que va estar molt interessada i va ser Vicent Messeguer. Vicent Messeguer va ser una miqueta de l'ànima que va ser el nostre cronista oficial de la penya, el que va contar ell per a fer i recordar el que havia sigut el bicarró. Vam creure també que després hi havia un aspecte important, que era el tema que fèiem de les marxes. Les marxes com a coneixement del nostre entorn, del que ens rodeja. A mi se va dedicar a fer, i s'està dedicant a fer moltes excursions per l'entorn, des dels ports, la Tinença, fins a Penyagolosa, etc. Tot això s'ha anat recollint també en documents escrits, en memòries nostres que hem fet, en fotografia, en vídeo, d'alguna forma hem recuperat una miqueta en memòria també d'això, del nostre entorn. Últimament el que hem fet ja des de fa 8 anys que ha agarrat un empuje fort és la marxa Benicarló-Morella, que avui comptarà la nova edició, i això ha sigut una forma de totes aquestes marxes concentrar-les en una fundamentalment i principalment que era la marxa Benicarló-Morella. Hem treballat també en el tema de recuperacions com ha sigut, per exemple, la romeria que se feia des de Benicarló al santuari del Mare de Déu de la Font de la Salut. Una romeria que no estava desapareguda. Ja sabeu, Benicarló té uns drets històrics, reals,
per a un dia a l'any anar allí i poder disfrutar del santuari, de la Mare de Déu, de l'ermita i tot això. Així en Benicarló des de feia molts anys sí que se feia aquesta romeria, però era els components de la cofradía de la Virgen del Rosario, els rosarieros que diem, ells sí que cada any feien aquesta romeria, pujaven en autobús, això sí, uns quants, posaven uns músics i després quan feien allí feien aquesta pequeña processó que se fa al voltant de l'ermita i després feien la missa i tal. Nosaltres vam creure que hi havia un impuls perquè la romeria era pujar a peu i això ho vam fer a través de Déu feia més de 10 o 12 anys que vam començar i se va de recuperar també el que era aquesta tradició. Hem fet també el tema d'excursions que ha fet la penya i els socis de la penya i a més també ha fet molta gent que són simpatitzants de la penya, que són excursions a través del nostre territori i inclús han fet excursions fora de Benicarló, com recordo ara una, fundamentalment, que va ser la ruta que va seguir del vi per la Pegada del Duero. Hem fet vi, vam anar allí a veure com se feia el vi per la Pegada del Duero. Hem fet el tema de llibres, la penya ha col·laborat molt en la presentació de llibres i inclús ha col·laborat també en la publicació d'alguns llibres que s'han editat per part de socis de la penya. Han tingut un especial interès en que associacions com la Port han vingut així a presentar llibres, han col·laborat extremament, és a dir que aquest aspecte cultural de la penya, el que tot fa referència a la publicació i editació de llibres, hi hem dedicat una atenció especial. Així la penya s'ha plegat a donar en el seu temps classes de valencià per als propis socis de la penya també simpatitzants. Aquestes conferències, com suposareu, els personatges que venen sempre estan una mica a l'espera del que tenen aquests senyors que sempre estan molt acaneats, si poden o no poden venir. Lògicament, procurarem complir les fetges i procurarem complir el programa, però si hi ha una alteració, suposo que us haureu perdonat. En primer lloc tenim divendres, 18 de febrer, Pichi Alonso. Pichi Alonso, perquè hem de parlar, d'això autosugestió. Us parlarà del món del futbol i crec que pot ser una conferència interessant. Jo sí que us agrairia que, si podeu, vingueu, primera perquè ho xalareu, i segona perquè li dareu una mica de nom, que és molt interessant que Pichi ens parli i vingui aquí i sigui d'aquí. Això serà la de febrer. El març, el 25 de març, tenim prevista la xarra d'un Benicarló que és famós, almenys en Europa, en tot el món, que és Sergi Querol, hematòleg. És una persona suficientment correguda en el món de la medicina, en el món de la universitat, en el món de la investigació, perquè ja ha superat, diríem, les fronteres de l'estat espanyol. Ja treballa molt fora i tal, i crec que és un honor per tots vosaltres. Teniu-lo aquí i sent d'aquí de Benicarló, perquè val la pena de sentir-lo. Després ens anem al 29 d'abril. A l'abril tenim la fetge oberta perquè estem buscant un senyor que ens parla una mica d'economia, però no està determinat. Em perdonareu que no us doni un nom perquè no ho sé, però en fi, us comunicarà amb el temps suficient. El maig tenim previst una xarra de Carlos Santos. Carlos no és Benicarlando, però és de Vinaròs i s'estima molt a Benicarló i penso que tots el coneixem. És universal, exactament. Els espectacles de Carlos Santos són un espectacle. I si ella es pot parlar una mica dels seus espectacles i com ho fa, crec que és interessant per tots. El juny... El que volem fer és una recopilació, la memòria fotogràfica que durant aquests 20 anys tenim, que tenim molta quantitat de fotografies, i la idea que se ens va ocorrir és fer uns panels de les fotografies que tenim per temes, o sigui que la idea és fer un panel o dos, segons les fotografies disponibles del local antic, del local nou, del tema del vi, de les excursions, de les festes, i fer-ho també digitalment per després imprimir-lo i fer els pòsters, que és una memòria que se quedaria aquí sempre per la pell. O sigui que pensem que és un projecte que quedarà molt bonic, que podem dir una exposició ja permanent en la història, en la memòria fotogràfica de tots els anys, d'estos 20 anys. Entonces, aunque és un treball
un poquet engorrós i de temps, però aquest és el projecte que tenim per poder recopilar tota aquesta memòria per les diferents activitats que han fet durant aquests 20 anys. Entonces, a millor no podem acabar-ho tot, perquè poden ser molts panels que ens feien falta, però d'una idea serà la continuació per tindre-los tots i tindre ja una memòria fotogràfica d'aquests 20 anys així des de la pell. A part d'aquesta exposició, que se farà una exposició, però serà tal com anirem incorporant nous panels, anirem incorporant, fins que se farà un dia, farem una xarra o se farà una espècie d'exposició invitant a tots per poder veure. A part d'esta, una altra que ja fem tots els anys, ja és una clàssica, és l'exposició fotogràfica de la marxa de Carlo Morella. O sigui que tots els anys a l'acabat els participants que volen fan 3 fotos, les presenten i d'alguna manera fem una exposició de totes les fotos que han fet o que han presentat. I entren en un concurs, que hi ha uns premis i l'any passat van ser 94 fotografies, o sigui que hi ha una exposició bonica que va valer la pena. Això en el tema d'exposicions fotogràfiques. En el tema d'excursions, on tenim previstes una cultural el mes de juny, el 12 de juny, que seria a Tarragona Monumental i al Parc Sama. Està oberta per tota la gent, els socis, i després s'amplia l'autobús, que serà això, és tot el dia, més endavant ja enviarem un poquet tot el programa d'aquesta excursió. Després n'hi ha altres que fem, i posteriorment més que res marxes, que també farem un programa cada 6 mesos, que fem una al mes normalment de marxes senderistes per la zona. Entonces, una al mes ne fem i fem un programeta en el que incluïm les diferents marxes. Ahí està incluïda la de Carlo Morella, està incluïda la romeria a la Font de la Salut i algunes que fem més ja tradicionals, com pot ser la del Catí Castellfort i la marxa que fan a la Tinança, o sea que del vino Carlón de la época de los descubridores, etcétera, etcétera. Entonces, mantener esa imagen, incluirlo todo en un círculo, en un elemento que no tuviera fin, pero que estuviera todo contenido, que es, al fin y al cabo, lo que creo que la Peña busca, tener toda esa historia, contenida en la historia, pero que además que sea un proceso circular de que todo quede allí dentro. La aplicación del color que se ha utilizado es un color granate. Yo aquí no se ve, pero en el original sí que lo está. De alguna forma es dejar ahí puesto ese sabor por la tierra y por el vino. Y luego la tipografía que se utiliza es una tipografía un poco más bien tirando a lo clásico, es decir, no es pero que tiene un puntito de modernidad, es decir, en las patas de la letra tienen una doble rayita. Es decir, que hace que la tipografía recuerde al antiguo, pero que tenga también el elemento presente. Y luego dividir los 20 años y la Peña Servir a través de 2 estrellas, que yo entiendo que son las 2 décadas de éxito que ha tenido la Peña y que esperemos que continúe por muchos años más. Básicamente, este es el concepto que tiene este logotipo para ser, consumido perfectamente, claro, pero que contiene todos estos elementos. Eso es, que estará integrado el logotipo para conmemorar la fecha esta y que todos los peñistas podrán tener ese elemento representativo y único. Sí, perquè a més tenim el segon, el 10 anys que era de color roig, ja tindrem el 20 anys que serà de color blau. Aunque tendrá también una mica de color que representarà... Bé, doncs, jo crec que això us agrairé en el futur que a cada acte que faiguéssim, que us convidarem i tal, sobretot li donéssiu la publicitat per nosaltres també, i per ciutadans perquè també puguen disfrutar, per nosaltres també perquè a tots el que ens agrada és que això compartir-lo amb els demés. I d'alguna manera, si el vídeo d'allò de que